Primero, seguro que va un partido especial para mí y como sabemos va muy difícil. Uh, jugar en Madrid nunca es fácil y claro que Madrid tiene una plantilla larga, una de las mejores en, en Europa y seguramente necesitamos jugar uh, al tope para, para ganar este partido. Sí, intento cada, cada entreno, cada partido. jugar al máximo nivel, entrenar a máximo, máximo nivel y como jugador creo que cre crezco, pero necesitamos ganar más partidos para hablar en un, una, una temporada buena. Bueno, juguem al camp del líder i sabem la dificultat que tenim, però sobretot el que volem és eh, intentar jugar el millor partit possible davant d'un equip que juga amb molts punts, i sobretot eh, recuperar aquesta solidesa defensiva que només ho fem en moments puntuals no? i a veure si som capaços de, davant d'aquest rival en tant de talent doncs, ser consistents en 40 minuts. Que bueno, el que necessitem és sobretot jugar el màxim temps possible jugar bé a bàsquet no? i això no és només amb atac sinó també en defensa i sobretot per als reptes que, que venen més endavant doncs ens afecta bastant. Sí, és cert que recuperem el Kerem, que no va poder viatjar a Turquia, però sí que hem de fer un, un plantejament, bueno, possiblement rotar amb dos quatre, s'hauria també una opció, eh, però sí que és cert que en la posició de cinc anem coixos. Bé, bueno, Madrid és un equip d'estrelles, eh, un equip eh, fet per guanyar, no? com és la, la institució, i el Nico és cert que no està tenint el protagonisme que, que teníem nosaltres, jo crec que ell ja ho sabia, no? I és normal, no? Està jugant amb, amb un equip que, que qualsevol jugador que vingués a jugar amb el joventut també destacaria, no? Jo crec que ell està content, està en un grandíssim equip i que aspira a guanyar tots els títols, no? I el que sí que crec és que a Madrid en, en, en moments puntuals, són els moments que han de guanyar, sempre competeixen bé.